des de ja fa 27 anys i en guanya ja serà 28 de l'Ajuntament en col·laboració i gràcies a l'impuls i l'empenta de, de la gent del grup Geoda Eh, pues, eh, ha col·locat una xicoteta fita i un, en, dins del calendari eh, cultural i en aquest cas eh, permet que els amants del, de la geologia i dels minerals, no només de Castelló, sinó també de, de tota Espanya i també d'alguns països estrangers, tinguen marcada en el calendari aquest el, el, dia per a visitar Castelló. Són molta gent, molts visitants, els que estan esperant aquest dia per a poder disfrutar de la nostra ciutat, del, del nostre ambient, de la seva gastronomia i, evidentment, com no, dels de minerals i de, la, i de la geologia que és per a que vindran.